Hola, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat. Em fa molta il·lusió poder-vos explicar el que estem fent des del grup d'Ecologia del Paisatge del CREAP amb l'Strava. A veure... No estic apretant bé. Ara sí. Primer, una mica de context per explicar-vos l'origen de per què en aquest cas nosaltres hem començat a utilitzar aquesta informació. Nosaltres treballem amb ecologia del paisatge i biologia de la conservació. I bé, els informes globals, regionals, ens estan dient que efectivament estem en un període de pèrdua de biodiversitat molt rellevant i que hem de posar-nos les piles, hem d'actuar si volem que aquesta corba no tingui aquesta tendència tan bèstia, tan decreixent. Llavors, una de les recomanacions que es fan des dels informes de l'IPBES, des de tots els informes globals, ens diuen que és molt important identificar bé quines són les pressions i amenaces que afecten a la biodiversitat i també molt important cartografiar-les per identificar-les bé sobre el territori, si és possible també mapejar-les en diferents períodes temporals i així. I aquí és on estem treballant. Pel que fa a identificar bé quines són aquestes pressions, només dir que en el cas, per exemple, de la llista vermella de la IUCN, ens marca com les pressions relacionades amb el desenvolupament urbà és la tercera pressió més rellevant i concretament el que serien les activitats d'oci, recreació en espais naturals, estaria afectant a unes 1.000 espècies de les espècies de la llista vermella de la IUCN. Per tant, és una de les pressions i amenaces que a nosaltres ens ha interessat conèixer més i identificar i poder cartografiar. Llavors, el fet aquest de la cartografia des de ja fa una bona colla d'anys, el fet de fer mapes d'aquestes pressions que afecten a la biodiversitat és molt rellevant perquè si podem cartografiar les diferents pressions de temes més relacionats amb vies de comunicació, altres pressions, i si a més coneixem la distribució de les espècies, amb anàlisis espacials de SIC podem identificar quines zones del territori realment estan en risc i així concentrar on prendre mesures. Llavors, per això necessitem cartografia el més detallada possible a nivell espacial, a nivell temporal. Pel que fa concretament a la informació sobre freqüentació humana, fins ara s'està utilitzant molt informació indirecta des de mapes relacionats amb el nombre d'habitants dels nuclis de població, la distància a nuclis de població, a vies de comunicació, etc., perquè no disposem d'informació molt detallada d'on realment van les persones. Per exemple, fins i tot uns dels mapes més rellevants a nivell global i que tenen molta rellevància és aquest, el Human Footprint Maps, que a una resolució molt detallada tenim a tot el planeta l'efecte de l'impacte humà. Tan sols que és un mapa que engloba molta informació, des de zones construïdes, des de cultius, pastures, vies de comunicació, etc. Però aquesta informació no ens serveix per identificar bé on van les persones a fer activitats recreatives. Aquí és on aquests últims anys ha entrat en joc informació que prové de plataformes de ciència ciutadana. Aquest és el cas d'Strava, aquest és el mapa de calor, el heatmap d'Strava, on suposo que ja tots coneixereu que esportistes graven el seu recorregut i el pugen a la xarxa i llavors es veu com a Europa és una de les zones on els esportistes d'aquí entren molta informació. I aquesta informació ja fa uns anys alguns investigadors que treballaven amb links i amb OS,
links als països nòrdics, doncs ja varen fer alguns articles utilitzant aquesta informació d'Strava per veure l'impacte que tenia la freqüentació humana sobre aquestes espècies. I nosaltres doncs, ho vàrem provar. Aquí és com un zoom del mapa de calor d'Strava a la zona del Cap de Creus, ensenyant doncs, tots els esports que s'han registrat. Doncs, el heatmap mostra la informació de l'últim any i veiem doncs, informació d'activitats aquàtiques, les activitats terrestres que doncs, poden ser des de ciclisme, córrer, senderisme, etc. Veieu el nivell de detall. Això ens permet, doncs, com dèiem, no saber només quanta gent entra al parc, sinó doncs, dintre d'un parc, dintre d'una zona o també fora del parc, quins són els llocs per on va. I així doncs, ens aporta informació complementària a l'hora de programar aquesta regulació. Jo us presentaré, us explicaré així per sobre dos casos d'estudi en els que hem treballat. Un és al Cap de Creus, l'impacte de la freqüentació humana a la Posidònia, concretament l'impacte de les embarcacions que fundeixen les cales de la costa del Cap de Creus, i l'altre cas és el Corriol Camanegre, els aiguamolls de l'Empordà, que com segurament coneixereu tots millor que jo, que doncs, és una au que fa les seves postes a la sorra i per tant queda molt vulnerable al trepig humà i el soroll de quan els polls que tiren endavant, doncs també el soroll, etc. A veure, en el cas del Cap de Creus, Strava té dos tipus d'informació. Per una banda hi ha aquest heatmap, que us diem, que és un mapa de calor que captura tots el tipus d'activitats i que tu pots filtrar i dir visualitza'm només les activitats de neu o activitats aquàtiques o només ciclisme o només córrer, etc. I aquí podem trobar la informació doncs, sobre les activitats aquàtiques, però és una informació que no és descarregable. Llavors el que vàrem haver de fer era doncs, fent captures de pantalla en programes de SIG, georreferenciar aquesta informació, en processament d'imatges doncs, trobar la forma correcta perquè poder ponderar doncs, quins són els colors que ens indiquen més freqüentació i quins són els colors que ens indiquen menys freqüentació. Llavors, pel que feia aquest cas concret del Cap de Creus, doncs veiem que clar, la informació d'Strava doncs, és gent o bé que fa caiac, gent que també alguns nedadors, gent que amb embarcacions o piragüisme, etc. Doncs es veia molt reflectida els recorreguts que es feien, però no quedava del tot ben representada, potser sempre en totes les cales, les embarcacions fondejades. Llavors doncs, vàrem utilitzar informació del parc que fan censos a les cales durant els mesos d'estiu de les embarcacions que hi ha, vàrem fer interpolar aquesta informació i així tenir un mapa continu doncs, a la quantitat d'embarcacions real que s'havien comptabilitzat, i amb anàlisis de SIG vàrem poder ponderar aquest mapa d'Strava i així teníem doncs, la freqüentació humana, una estima de freqüentació on ja podíem tenir més pes doncs, també a les embarcacions que estaven fondejant. Llavors, en el cas de la Posidònia, doncs teníem aquest mapa, si el retallàvem per les zones on sabem que hi ha Posidònia, a partir del mapa d'hàbitats que s'havia fet feia pocs anys, poc temps. Llavors, i amb anàlisi estadístic de càlculs de mitjanes i desviacions estàndard, doncs podíem classificar aquest mapa de freqüentació humana amb diferents nivells, de baix, moderat, alt i molt alt, per identificar doncs, quines zones eren les de més risc i menys risc. Aquí és un zoom de la zona del Cap de Norfeu, on doncs, realment aquí és on hi ha Posidònia només. Llavors, doncs, les zones que realment estan com més a properes a cales, que es visiten molt, que són boniques, on la gent para les seves embarcacions, doncs són les zones de més risc, i en canvi zones que potser hi ha menys embarcacions o estan més de pas es consideren de menys risc. Llavors, pel que fa als aiguamolls de l'Empordà,
Vàrem utilitzar informació del que és Strava Metro. Strava Metro és una plataforma que Strava va posar a la disposició d'institucions públiques, administració, on permetia, tu t'inscrius i et pots descarregar la informació. Per una banda, informació vectorial en shapes dels senders, camins, carreteres, que estan cartografiats a l'OpenStreetMap, i llavors, per altra banda, et baixes també una base de dades amb fitxers CSV on hi ha el nombre de visitants de cada un dels fragments de senders, i llavors tu, amb informació complementària, pots que ens donen, podíem vincular aquesta informació i saber per cada fragment de camí quants visitants havia tingut. La informació que et baixa pot ser a nivell horari, des de l'any 2018 fins ara. Nosaltres, com que és un volum de dades molt gran, ho vàrem acabar agregant a nivell mensual, d'acord? I així. Llavors, tenim aquesta informació a nivell de Catalunya. En el cas dels aiguamolls, com que volíem saber l'efecte de les persones en els hàbitats on nidifica el corriol, clar, aquí els camins no arriben aquí, llavors no podíem comptabilitzar exactament quantes persones hi havia realment a les platges. Vàrem fer anàlisi SIC amb un focal estadístic, una extrapolació de la informació cap a la resta de zones. I aquí us mostro, és un retall dels hàbitats del corriol, fet d'aquesta extrapolació de la informació. Vàrem assumir que, per exemple, la gent que circulava per aquestes zones i que també hi ha aparcaments i camins de passeig, que són camins també d'accés a la platja, assumíem que si aquí el valor era alt, molt probablement, a part de ser gent que caminava, també en aquest camí era gent que podia acabar entrant a la platja. O alhora també Strava Metro el que fa automàticament és la gent que està caminant prop d'un camí agafa la informació i l'associa al camí més proper. Per això vàrem assumir que podia ser una extrapolació correcta, encertada. Llavors, per part dels aiguamolls tenien informació sobre les presències de l'espècie en diferents moments vitals, adults, nius, cria i diferents períodes temporals. Llavors, vàrem sobreposar els punts on havien trobat l'espècie en aquests diferents moments vitals i així entendre millor la sensibilitat de l'espècie i poder dir, clar, allà on hi havia més persones, allò més de 1.000 visitants, l'espècie s'havia detectat molt poc en els 3 casos. Llavors, també amb anàlisis de quartils superiors i llavors mitjanes, desviacions estàndard, fèiem una classificació on detectaven que més de 1.200 visitants al mes eren zones que l'espècie mai utilitzava, quan hi havia entre 900 i 1.000, més o menys, o 1.000 i 1.200, 300, depèn de l'estat vital, del moment vital, tolerava més o menys els visitants. I així teníem com unes dades de sensibilitat que ens permetien classificar aquests mapes que havíem fet i poder tenir per als 3 períodes vitals mapes de risc que l'espècie evitava la freqüentació humana. I a més, com que les dades de Strava les havíem treballat a nivell mensual, per cada moment vital podíem tenir un mapa de risc per cada un dels mesos de l'època reproductora. I així veiem que d'abril a juliol els colors vermells indiquen més risc, els colors blaus menys risc, que no vol dir nul, i llavors veiem com que a mesura que arribava l'estiu, aquí són platges que es practica molt kitesurf i llavors també gent banyistes, hi ha més risc que a la primavera, i així per cada un dels moments.
Llavors, aquesta és informació que no és l'única, però que pot ajudar al gestor del territori a identificar quins són aquests llocs de més risc i a partir d'informació complementària, com la que estàveu parlant, dels usos que se'n fan, de com es vol reorganitzar, es poden determinar les zones, es poden decidir, es pot ajudar a organitzar el territori. Llavors, i a regular les activitats. Com a limitacions que veiem a l'Strava de moment és que segurament hi ha un biaix cap a les activitats esportives i s'està subestimant informació com gent que passeja el gos, que en el cas del Corriol pot ser molt rellevant, o també en altres àmbits, en altres regions de Catalunya es poden subestimar el que serien els boletaires o excursionistes que no fan servir l'Strava perquè només van a fer una passejadeta i això. Però bé, igualment parlant amb la gent del territori, en els parcs, a la que veien els mapes de calor d'Strava, realment els hi coincidia molt amb la idea que ells tenien i el coneixement que tenien de per on passava realment la gent. I no sé, jo sé que mirant, per exemple, les zones de Pirineus, les zones que conec, veus realment les rutes i veus on saps més o menys on passa la gent i Strava ho identifica molt bé. Potser el nombre total de visitants no, perquè no tothom farà servir l'Strava, però sí saps quina zona pot estar més freqüentada i menys. Llavors, les dades d'Strava Metro, que són les més interessants perquè realment a nivell numèric ens poden donar molta informació i podem tenir aquesta informació a nivell mensual i per cada any i poden també estar esbiaixades en cert moment cap a aquests eixos de camins que estan cartografiats per l'OpenStreetMaps, d'acord? Tot i que en els últims anys han anat incorporant més camins secundaris, possiblement encara hi ha un biaix. I els mapes de calor d'Strava, a banda del que us he dit, que és informació que no et pots descarregar però que pots fer captures de pantalla, clar, és una metodologia molt més manual, més costosa, interessant i que pot anar bé per regions concretes, petites, un parc natural, però no a nivell molt ampli, perquè la feina que és molta més feina i hi ha més imprecisió i alhora els mapes aquests de calor es pretenen ser un mapa per donar una visió del que fa la gent, no per tenir un valor numèric i quantitatiu. I són mapes que ells mateixos ens expliquen que, clar, els posen al servidor amb diferents tiles, blocs d'imatges que suavitzen per poder donar un efecte més continu. Llavors, és informació que ens orienta, però que no és del 100% exacte amb el que fa. I alhora té informació jo crec que és l'últim any de visites, de gent que ha entrat dades i ells ho van canviant. Tu no pots dir vull saber què va passar fa 2 anys, com estava el mapa de calor. No, el que hi ha allà ells ho van actualitzant. El que sí, però, és que Strava és ara mateix l'única font d'informació realment gratuïta. Tu pots demanar accés. Clar, estava pensada per regular les rutes de bicicleta, ajudar a moltes ciutats del nord d'Europa, Estats Units, deien on posar llocs per a bicicletes o per asfaltar algunes zones i preparar-les, i les administracions locals s'ho descarregaven per veure l'ús que en feien els ciclistes, identifiquen també quan és ciclisme de lleure o ciclisme per anar a treballar o per anar a estudiar, i així ells van regulant molt. I nosaltres, clar, quan ho vam demanar era per regulació del medi natural, no ens varen dir res, allò està molt bé, fins i tot aquest últim any han obert com una nova plataforma on podies demanar i fer com estudis més relacionats amb el medi natural. D'acord? I llavors, a veure què més. Malgrat aquests biaixos que us he dit, que creiem que hi són, un dels estudis que us he anomenat, el que van fer, em sembla, els Alps amb l'os, ells varen comprovar amb dades de camp que no estava tan
que no estava molt esbiaixat, deien que s'acostava molt al que ells havien observat en punts que comptaven la gent que entrava, que passava, i llavors doncs, també això ens va donar doncs, com una tranquil·litat, però aquí nosaltres a Catalunya ara mateix no hem fet aquest estudi, però malgrat els biaixos doncs, veiem que és informació molt interessant. Però, malgrat tot, sí que seria molt interessant i ens donaria molta informació més de detall, és la informació realment de geolocalitzacions de dispositius mòbils, a la mateixa manera que s'estan utilitzant en temes de màrqueting i de comerç. Són dades de localització de la gent que tenen les companyies de mòbils, que les venen per fer anàlisis de mercat, i aquest és un article d'un municipi xinès, Wuhan City, on realment doncs, amb la informació que tenen dels mòbils poden arribar a identificar per tipus d'activitat i saber on es concentren doncs, les compres, l'educació, doncs és la mateixa ciutat, el transport, etc. Però alhora fins i tot també amb aquests mapes així 3D molt espectaculars, identificant diferents hores del dia doncs, l'activitat humana. Clar, aquesta informació doncs, al medi natural seria molt interessant perquè segur que no tindria aquest biaix doncs, de només els esportistes, però ara mateix com que el pressupost relacionat amb conservació sempre és molt limitat, doncs són dades a les que no podem accedir, que s'estan fent intents de trobar, però ells comparteixen dades i Google comparteix dades, però estan més acostumats a que se'ls demanin estadístiques de nombre de persones per municipi, nombres no a aquest nivell de detall. Llavors, doncs, bé, s'han obert com negociacions, però encara està el camí que jo crec que tardarem molt en poder-les tenir. I llavors res, com a implicacions en la gestió, només citar com dos cosetes, doncs, que aquesta alta precisió temporal i espacial que ens ofereix Strava ens permet determinar molt el on i quan les espècies a protegir poden estar en risc per activitats d'oci, lleure i esport. I així ens pot permetre, entre moltes altres coses, crear i reforçar itineraris i alternatius de pas o prohibir el pas en algunes àrees en períodes concrets. Allò no prohibir sempre, però en alguns moments crítics potser hi ha alguna zona que es pot arribar a tancar. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Magda. Molt interessant. Dubtes, aportacions... No sé si voleu comentar al centre que també s'ha utilitzat Strava i el tema de que sí que ha resultat ser una explicació de la realitat a l'hora de comparar-ho amb els comptatges. Sí, bueno, básicamente lo que hicimos con Strava, solo para comentar un poco la herramienta, pero la utilizamos como base para preseleccionar los sitios y decir, bueno, desde un punto inicial, cuáles son los caminos más frecuentados, adyacentes y control, lo que explicaba Noel. Control era, bueno, los lugares, los sitios donde no hay líneas, ¿no? Donde teóricamente no pasa mucha gente, pero es una herramienta para estandarizar en los parques de Cataluña y fuera en las otras comunidades y para que, bueno, luego sea comparable también los sitios. Pero en nuestro caso lo usamos como base para seleccionar los rodales de acuerdo con los parques y luego tenemos a partir de ahora los datos en base a las cámaras de realmente la gente que pasa y los tipos de visitantes y todo. Y bueno, una también idea es contrastar esta información que tenemos de Strava en base a la información. Sí, a la sería muy real. interesante poder hacer esta validación. Claro. Y ver también para qué es útil Strava, para qué tipo de visitantes nos está dando buena información. Y lo que tú comentabas, ¿no? Mucha gente no lo usa o cierto tipo de visitantes que no lo utilizan, entonces quizás no está dirigido para ese tipo de público. Bueno, en fin, son de ideas que
que... Sí, yo, claro, viendo las zonas de interés, bueno, que conozco, es claro, una validación totalmente cualitativa y subjetiva, pues yo creo que la parte de la recogida de setas está muy subestimada, porque hay zonas en el Solsonès, en Osona, Bergadà, que sabes que están súper frecuentadas y que allí ves si las rutas de las personas que andan o que van a correr, pero en época de setas aquello está petado. Però bueno. Bueno, també dic que potser depèn de l'ús. Hi ha altres aplicacions que poden servir. Ahir la Vanessa de l'INEF comentava que havien utilitzat iNaturalist com a una aproximació de la freqüentació i potser en el cas de bolets, si la gent els identifica, Sí. altres aplicacions poden ser més útils, no?, per aquestes dades. Sí. Clar, hi ha altres plataformes companys meus havien estat treballant amb la Wikiloc i durant una època havien pogut accedir a les dades i descarregar-se-les, tan sols que ara mateix la gent de la Wikiloc ens va dir que no tenien la gent suficient per poder dedicar a preparar-nos la informació i donar-nos-la com a nosaltres ens interessaria, però ja... Sí, un poco en la línea de lo que comentaba, ¿no? El problema es la representatividad de lo que vemos en la descarga de datos y lo que está pasando en el territorio. Y el sesgo es especialmente por actividades, ¿no? Nosotros, por ejemplo, en Collserola, que ahí hicimos unas 1.800 encuestas, incluíamos el uso no de apps, qué apps, y no es totalmente que la uso, sino que después comparto el dato. Pues yo puedo utilizar y me lo guardo, y no, lo que nosotros estamos viendo es el quién dejó o está en un sistema de compartir, ¿no? Y sí se veía claramente una diferencia de vinculación de Strava con mountain bike, Wiki con excursionismo, etcétera, ¿no? Pero eso que ya lo complica, porque claro, si los que tenemos los que están ahí puedo saber qué pasa, pero bolets, como acaban de decir, que no. Pero hay otro tema que dificulta más esta extrapolación, es que va variando. Son tendencias, ¿no? O sea, tendencias de uso. Nosotros, uno de los trabajos fue identificamos, creo que 235 aplicaciones para hacer senderismo en Europa. Buah. Claro, es verdad que Francia domina una, nosotros aquí, que salía claro, el Strava la peta en Europa, el Wiki en España, no en Francia, si te vas a Francia es totalmente diferente, y ese no es el tema, es que cambia. O sea, es como muy bestia el sistema de rotación que tiene. Entonces, de ahí que la idea sería, cuando uno hace un trabajo de campo, el contador está, pero en ese mismo momento, porque eso 2 años después puede ser diferente, son tendencias, pero es realmente hacer esa pregunta de ese dato que estás pasando por aquí, ¿está registrado en algún sistema? ¿Cuál, no? Los datos que daban en Collserola estamos hablando de una representatividad del 15 al 25% según la actividad. O sea que estamos hablando de una representatividad muy baja, ¿eh? Está el otro sistema que se está utilizando en Madrid, ahora no me acuerdo del Parque Nacional, con temas de telefonía móvil, que también son, pero también es la telefonía móvil Orange. Si usas otra, ya no está. Pero eran también muy masivas, entonces decían, bueno, lo tomamos como para hacer una representación de tendencias, ¿no? Ir haciendo un seguimiento, pero creo que hacer un sector era dinero, ¿eh? Bueno, la información hoy tiene un valor. Sí. Pero como tendencia yo creo que estos sistemas es alertarte que hay presión. O sea, yo creo que la clave está, nosotros cuando hacemos trabajos y empezamos a seleccionar, ¿no? ¿Cuáles son los puntos donde vamos a hacer controles? Estos sistemas te dicen muy claramente cuáles son las entradas principales del entorno, ¿no? Una tendencia, no el número, pero sí, aquí hay más que el de al lado. Y es, bueno, ayuda mucho, ¿no? Muy, muy interesante el trabajo. Gràcies. No sé si... ja. Vale, fem última intervenció i ja passarem a l'última ponència. I jo ho he trobat superinteressant. De fet, nosaltres a Zona Volcànica i al Tagarrotxa ja ho hem utilitzat, i en la línia del que diu l'Estela hi ha una altra derivada, és quines d'aquestes activitats generen un impacte, perquè, per exemple, el parapent t'afectarà la nidificació, però no t'afectarà una espècie de flora inclosa en el catàleg de flora amenaçada. Aleshores, cada activitat té un impacte diferent. Això ho vam estar treballant amb Galantus, aquí hi ha en Puello, que també va fer els seus piquitos per aquí, intentar relacionar. Clar, tu tens la freqüentació que et dona una tendència, però cada activitat tindrà un impacte diferent en funció dels valors que tu tens, perquè
té un impacte diferent. Aleshores, és una derivada que també s'ha de tenir en compte, perquè, evidentment, un BTT et farà una erosió que una família caminant no et farà, no? Aleshores, això s'ha de fer, s'ha de treballar per veure com ho relaciones, perquè trobo que l'impacte és molt diferent en funció de l'objecte de conservació que tinguis. Sí. Nosaltres, per exemple, també hem col·laborat amb una noia a la UB que ha estat fent un treball amb cua barrada i va estar prospectant les dades a Strava i les ha utilitzat perquè li han anat bé, però realment, clar, el que és Strava Metro, que et pots descarregar, agafes informació de corredors i ciclistes. De vegades sembla que també gent que fa senderisme també entra, encara i diu soc corredor, però no sé, que això no ho podem saber al cert, però sí que és cert que es veia que els escaladors, que serien els que feien més impacte amb els nius, estaven molt subestimats. Clar. Llavors, doncs... Per això és tan important aquesta informació qualitativa que comentava l'Estela, perquè et dona informació, pots aterrar aquella informació que et dona una tendència o una ubicació geogràfica, ho has de creuar amb aquesta expertesa més qualitativa que has de fer a peu de carrer, no? Una miqueta. Moltes gràcies. Vale. Gràcies, Magda.